Actualment tinc uns 100 coloms i quan això ho explico a la gent, doncs, la cara que posen és de pensar que aquest tio està una mica boig. Em dic Lluís i em dedico a la colombofília. La colombofília és l'art de criar coloms mensatgers i fer-los competir. La història ja explica que els romans, quan guanyaven o perdien una batalla, ho comunicaven a través del colom mensatger. Al Vietnam, els americans encara els van utilitzar, perquè era un lloc molt dificultós per comunicar-se. Però ara, amb tot l'abans de les telecomunicacions, doncs el colom ha quedat una mica obsolet en el sentit de comunicació. Actualment el colom mensatger es fa servir com un hobby, o sigui, és un esport que practiquem nosaltres i que fem carreres amb coloms mensatgers. La gent queda una mica aturada perquè a més coneixen i entenen els coloms del carrer, els coloms urbans. Tenen mala fama perquè tothom se'n recorda que un dia li van embrutar una peça de roba o li van embrutar el cotxe que el tenia aparcat, però els nostres coloms això no ho fan perquè estan tancats en els colomars i només surten un cop o dos màxim al dia a volar. El colom mensatger es diferencia del carrer perquè veieu que tenen un nas més gros amb unes caràndules blanques. A mida que van adquirint edat, vull dir 9 o 10 anys, se li desenrotllen. Això és un signe de maduresa. El principal que ha de tindre el colom és una bona instal·lació. I després molt de cuidado amb la neteja. O sigui, el que no pot ser un colom és que estiguin bruts i plens de porqueria, perquè això és dolent per la seva salut. El colom requereix uns cuidados que han de ser cada dia, diaris. Se'ls ha de canviar l'aigua, s'han de netejar els obradors i després, cada dia després, han de volar, han de fer el vol rutinari diari que va en funció de la campanya, però volen mitja hora, tres quarts o una hora. Quan el colom entra, llavors li has de posar l'aigua neta perquè begui i a continuació els hi poses el menjar. No li pots donar un gra amb mala qualitat perquè això, doncs, li produeix problemes d'alguna malaltia, problemes intestinals. L'aigua també té importància perquè en funció del que han fet, si han competit o estan criant, doncs els has de posar productes complementaris, que és, doncs, quan venen d'una cursa, electrolítics i recuperadors, i és molt important també les vitamines. Els ajuda a recuperar-se i a desenvolupar-se, sobretot els de cria, doncs, pels petits, donar-los vitamina perquè pugin en condicions. El colom és molt resistent i molt dur en quant a la competició, però també és molt delicat en quant al seu sistema immunològic. Has d'anar amb cuidado perquè un colom mensatger, que és un atleta, ha d'estar al 100%. Un colom mensatger, amb un dia clar, amb sol i amb vent de cua, o sigui, vent a favor, 400 quilòmetres en 3 hores, 3 hores i mitja, això cada any hi ha alguna carrera que passa. Soc la Pepi, el meu marit és colombòfil. Tindre coloms no és un problema. Tenir coloms és que la teva parella tingui una afició. Una afició com pot ser anar al futbol o fer col·leccions de segells, no? Respectar l'afició de la teva parella és aprendre a conviure. Els coloms no estorben, els coloms formen part de la meva vida. La meva vida és la meva família i els coloms. Vaig a fer una solta d'entrenament. M'aniré fins aquí a la Marbella, al Poble Nou. Vés amb cuidadín, que vas amb el cotxe. Sí. Molt bé. Els coloms són uns animals amb els que tu pots empatitzar amb ells, però no és un animal de companyia, perquè tu no els agafes, ni et fan una moneria, inclús seria més de companyia un periquito.
un animal de companyia és un animal que et fa companyia a tu. I el colom, per un colombòfil, és un esport. El colom se l'ha d'ensenyar. Abans que els coloms prenguin part de les curses del club i de la federació, és convenient fer-los alguns entrenaments particulars a petita distància perquè aprenguin a sortir de la gàbia i anar cap a casa seva. El colom, una de les teories, és que s'orienta pel magnetisme terrestre. Arriben tots junts en peloton. Perquè arribin ja d'un amunt, ja han de ser unes distàncies de 200, 300, 400 quilòmetres, llavors sí que poden arribar ja en diferència de l'un a l'altre. Jo, per norma, tinc primer fer-ne un aquí, a la platja del Poble Nou. No hi ha edificis ni hi ha arbres. Els coloms poden sortir molt bé i anar cap a casa. Amb aquestes petites curses d'entrenament, sempre arriben ells abans que jo amb el cotxe. Sempre. I si no arribéssim, malament. Ell, quan està esperant un colom que ve de viatge, el veus patir, el veus disfrutar. Quan arriba un colom, se li omple el cor i els ulls, una il·lusió tremenda. Va haver-hi un any que va fer un premi molt important, Palomero, i li ensenyava a tothom el colom com si fos un nen petit. Mireu aquest colom, aquesta colometa que m'ha guanyat un premi, no? Vull dir, ell sí que els estima. Jo convisc amb ells. Aquí tenim una foto, crec, fotos familiars del meu inici amb els coloms recollint premis. Els coloms messatgers, moltíssims dels colombòfils que ho practiquen, hi ha passat d'avis a pares, de pares a fills, i dels fills passa als nets. En el meu cas, molts dels coloms que encara jo tinc els vaig agradar del meu pare. Aquest senyor és el fundador del Club Colombòfil Barcelona, que es va fundar l'any 1926 i sempre ha estat a la barriada de Gràcia. Em vaig iniciar com a colombòfil, o sigui, soci del Club Barcelona, de la mà del meu pare, amb aquest bar que tenim aquí darrere, que és el bar Les Heures. I actualment estem en un local propietat del club, al carrer Congost 22 de Gràcia. El club sempre ha sigut un club que ha estat a la Vila de Gràcia. Hola, Lluís, bona tarda. Què hi ha? Què em portes, les fulles del cens? Sí, això mateix. Estupendo. Què? Tot ha anat bé, les últimes soltes? A mi molt malament. Sí, noi. Entre la pluja i la pedra ha sigut un any dolent. El nostre esport és així. Tenim que dependre molt de la climatologia, noi. Quan es munta una tempesta, llamps, trons i pedra, el colom, el que no sap parar i refugiar-se, si li fot una pedra al cap, ja està l'est. En els clubs ens trobem i xerrem de tot. Principalment de comentar com ha anat la carrera d'aquella setmana. En un diu, a mi me'n falten tres, l'altre els tinc tots, l'altre tal. I cada un parla dels seus coloms i aquest que m'ha arribat primer és fill d'aquell mascle i d'aquella femella. És una mica de competició verbal de desafiament, no? Perquè aquí, com tots els esports, tothom diu que el seu és el millor, i jo sóc el millor, no? Bueno, és el millor, potser sí, aquell dia, aquella setmana, però és molt difícil que siguis el millor amb 25 carreres que fem a l'any i que ho guanyis tot, això és molt difícil. Tu, Quintana, enhorabona, cony, vas fer el primer del Porto. Bueno, 900 quilòmetres. A veure si l'any que ve el tornem a repetir. Ah, això mateix. No, el Porto no el repetiràs l'any que ve. De Lisboa. No crec que tornis a repetir. Lisboa, que és més lluny. Actualment, a Catalunya actius som uns 200 colombòfils, ha anat més aviat baixa. Què passa? Doncs que de 10 colombòfils que es donen d'alta un any, l'any següent 9 ja han hagut de deixar la pràctica d'aquest hobby. Per què? Perquè com que vivim en cases de comunitats amb molts veïns, sempre n'hi ha un que té ganes de tocar el potet, que es diu, no? Els coloms no molesten a ningú perquè els tenim tancats, però com que la gent es relaciona amb els coloms del carrer,
si un se li fiquen a casa seva coloms del carrer, ja diu que són els coloms del veí de dalt. Sempre donen la raó, per costum, al que denuncia. A mi el que més m'agrada dels coloms són dues coses. La cria i després, com no, doncs és la competició. L'arribada del colom, no? Que veus arribar un colom i et dona pues, una satisfacció i una alegria perquè dius, cony, tot el meu esforç durant la setmana l'he vist realitzat. Jo que he viatjat per molts països d'Europa pel tema de coloms, pues, he vist que és un tema familiar, que tota la família ajuda i conviu amb el colombòfil. Aquí és una cosa, vull dir, que bé, aquest té coloms, com si tinguéssim una enfermetat, no? I no som malalts, tenim un hobby que es diu colons mensagers.